La xàxara. Tu parles molt, jo no sé com dir-t'ho ja. Com dir ratllat, no acabes mai de parlar. Sempre fent bla, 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 bla. És el teu... I ara sí, anem encara a la part final del programa, la xàxara, dient a les nostres oients que ens retrobarem al Llimoner d'aquí 2 mesos. És a dir, l'1 de maig, que seria la data lògica del proper Llimoner, no en farem per un gran motiu, que és que la Jacqueline de Tortosà estarà gaudint del seu viatge de noces. Sí, la veritat és que estic molt contenta perquè este divendres, finalment, hi haurà una cerimònia que en realitat ha estat 30 anys pràcticament esperant-se. I tot és gràcies a vosaltres dos. Doncs vull dir que estic molt agraïda i molt contenta d'haver participat durant aquest any en este programa i d'haver-me donat esta oportunitat. Perquè gràcies a això vaig poder-me retrobar en la Marta Vallebó Coll i avui, dia 1 d'abril, feliçment serem 2 mullers. I ens podries explicar, Jacqueline, si alguna de les nostres oients té ganes d'assistir a aquesta cerimònia, si hi podrà anar i en què consistirà? La cerimònia començarà puntual a les 7, però jo animo la gent a anar mitja hora abans o un quart d'hora abans mínim, perquè estarà molt ple, perquè hi ha moltes ganes de tornar a veure la Marta Vallebó després de tots aquests anys que ha estat fora de l'esfera pública. I després de la cerimònia veurem un dels seus curts més famosos, Intrepidíssima, i la seva òpera prima, Costa Brava, que és una pel·lícula mítica, és la primera pel·lícula lèsbica, de temàtica lèsbica, feta per una directora lesbiana als Països Catalans. Bé, estimades oients, jo també us volia explicar que qui oficiarà aquest enllaç és una servidora, perquè no sé si ho sabíeu, que jo tinc estudis de teologia i sóc capellana. Així que la capellana Nalof casarà la Marta i la Jacqueline. I t'hem de dir, Jacqueline, que t'hem preparat un regal molt especial, l'Anna i jo. Oh! Hem contactat amb el gran dramaturg Josep Maria Miró i li hem demanat que faci una adaptació teatral dels Homes i els Dies al Teatre Nacional de Catalunya en honor teu i que, si els nostres oients ho volen veure, encara són a temps de treure entrades. Mireu, la versió teatral dels Homes i els Dies serà des del 25 d'abril fins al 29 de maig al Teatre Nacional. Queden poques entrades, encara en queden pel maig, en queden algunes. Si algú es queda sense entrades, sapigueu que després es pot recuperar el TNC digital, previ pagament d'uns 29 euros, crec que és, i allà la podreu recuperar a partir del 6 de juliol. Això, el TNC digital. I ja que estem de recomanacions, us volia recomanar un Quan arribin els marcians, que és aquest programa cultural de TV3. Aneu a TV3 a la carta i busqueu el capítol titulat Cinema en català i Sergi Balbel, perquè es parla de la sequera del cinema català. Recordem que els Premis Gaudí només hi havia seleccionades 6 pel·lícules en català. Jo d'aquestes 6 pel·lícules n'he vist 2, 6 dies corrents, que va guanyar el premi a la millor pel·lícula en català, de la Neus Ballús, i una altra pel·lícula més, molt més petita encara, que és Tros, del Pau Calpe, on hi surt un Pep Cruz impressionant. Jo la de Tros no l'he vist, però la de 6 dies corrents sí, i he de dir que tot i que no és en català al 100%, l'ús que es fa del català i del castellà és molt adequat i de fet planteja el tema de la gent que porta molts anys a Catalunya i no parla català, per exemple, i en canvi doncs, hi ha gent que fa menys i sí que, és, que vol aprendre la llengua. És una pel·lícula que us recomano molt i que riureu moltíssim i que s'ha de donar suport al cinema català. Poques pel·lícules que fan, almenys anem-les a veure si es pot, perquè ja no sé ni si la fan. S'ha de destacar que d'aquesta pel·lícula els actors protagonistes no són actors professionals ni actors amateurs, són lampistes, que la Neus Ballús, la directora, aconsegueix treure el seu art interpretatiu. O sigui, està molt bé també per això. Jo de la Neus Ballús també us volia recomanar a les nostres oients que recuperin 2 pel·lícules més, com són La Plaga i El viatge de la Marta. El viatge de la Marta, protagonitzada pel Sergi López. Jo la veritat és que la Neus Ballús és meravellosa, fa un cinema genial, però això dels Premis Gaudí ens aboca sempre aquesta mena de conflicte en el guardó de la millor pel·lícula en llengua catalana. En aquest cas,
parlem d'una pel·lícula multilingüe, on el català té una forta presència, però és un guardó que ja ha tingut altres polèmiques altres anys, com quan va guanyar la pel·lícula muda Blancanieves, dirigida per el director andalús Pablo Berger i protagonitzada per l'actriu madrilenya Maribel Verdú. Per tant, realment la sequera del cinema català és una cosa que es fa visible constantment. I per cert, parlant dels Gaudí, l'any passat que nosaltres al Llimoner en vam comentar coses, vam comentar, entre d'altres, el premi que se li va donar a la Carme Elias i el reconeixement que es feia i com ella aparcava allà la seva carrera. I fa poc hem sapigut que es tractava de que ella acabava de ser coneixedora de la malaltia que patia, que és l'Alzheimer. I des d'aquí al Llimoner li volem donar una forta abraçada i volem agrair la generositat que ha tingut la Carme Elias per explicar i fer pedagogia tant de la seva malaltia com de la mort digna que reivindica quan en parla. Per tant, Carme, una abraçada molt gran per tu i un petó immens. I ara sí, Anna, Jacqueline, com sempre, un plaer fer el Llimoner amb vosaltres. Ens retrobem d'aquí 2 mesos al proper Llimoner. Que enllà! Bueno, chica, és que me'n vaig de viatge de nòvia. Ai, molt bé, nena, que t'ho passis molt bé, el creuer aquest que vols fer. Sí, gaudiu molt amb la Marta Balletbò i ara sí, ens acomiadem de les nostres oients amb la cançó Vall 10, Cul 3, cantada per l'Àngels Bunyalós. Vall 10, Cul 3, em vaig morir fins que vaig trobar un metge cirurgià que em volgués operar. Pits i cul, vaig comprar-me un bon parell i un darrere tibadet i ja que era allà vaig refer-me les pits i cul. Durant fins a la lluna. Plans i flonjos no serveixen ni funcionen. L'escenari són hormones. Quin desastre, quin desastre. Fixa el xassís, és tan senzill. Viure es converteix en un cabaret on no hi falta de res. Com pits i cul. Els que abans no feien cas ara t'omplen el capaç. Ho has aconseguit, són teus dia i nit. És la fe. La meva sort. Ara ja ho tens, nena, fes-me cas. Agafa un taxi, ja ho fes a l'hospital, digues que vens de part de pits i cul. Pits i cul, si pits i cul, come on.